per descriure-la, jo descriuria el fons, que s'està cremant el bosc, que s'estan cremant les cases, i una senyora desconsolada perquè se l'està cremant la casa segurament i ha tingut que marxar, deixant-ho tot a darrere. La intenció de l'autor jo crec que és fer-nos veure que avui podem tenir moltes coses, però demà potser ja no tenim res, perquè es pot cremar, pot desaparèixer, podem perdre tot. Jo crec que és una fotografia manipulada. Té algun filtre de saturació més càlid a la imatge, això estic bastant segur, i no sabria dir si és intel·ligència artificial o modelatge 3D, segurament no és, però diria que és una imatge posada sobre una altra, podria dir. No se la veu molt real.